Hola, avui parlarem dels diversos teclats que tenen els iPhones i els iPads. Com bé sabeu, tenim els teclats en diferents idiomes. D'entrada no sé quins podeu tenir configurats, però ho podeu esbrinar molt fàcilment, que és amb qualsevol arxiu que pugueu escriure, ja sigui un correu electrònic o una nota, premeu la pantalla i us apareixerà el teclat des de baix emergent. Teniu una icona que és com una bola del món, que si l'apreteu anirà canviant el teclat. Per exemple, si teniu català, castellà i anglès, doncs anirà canviant d'una a l'altra i veureu que l'abecedari que us apareix és una mica diferent. També n'hi ha un altre, que és el d'emoticones, que són aquests dibuixats petits que afegim als missatges, que també el teniu disponible i si no us el podeu baixar gratuïtament. Però i si volem afegir un teclat nou, l'àrab o el xinès o qualsevol que necessitem, doncs per fer-ho ens n'hem d'anar a la configuració, a general, i després a un apartat que es diu teclat. Dins d'aquest apartat hi ha diverses coses. El primer és que posi les majúscules automàticament. Quan escriviu un principi de frase o després de punt us posa la majúscula, això ho podeu activar o no. L'autocorrecció, que a vegades hi ha gent que li molesta, però a vegades és útil tenir-la. Que et revisi l'ortografia, activar les majúscules i la funció ràpida del punt, que és que després d'un punt us interpreti que hi ha una majúscula. I després hi ha un lloc on diu teclats. Veureu un número al costat, doncs 3, 4, 5, els que tingueu instal·lats, i per afegir-ne veureu que a sota del llistat dels teclats hi ha afegir-ne un de nou. També podeu en aquest apartat, quan apreteu editar, poder reordenar els teclats, que quan commuteu amb la icona aquella de la bola del món que hem vist abans, us surti primer un o l'altre. Anem a afegir teclat i triem un dels que hi ha disponibles. En aquest cas hem agafat el xinès, no en sabem, però per veure'n un de diferent. I anem a fer una nota i automàticament, si commutem els teclats amb la rodeta de la bola del món, ens apareix el xinès. Podem escriure de forma normal amb el xinès, si en sabem, doncs ja tenim l'abecedari xinès per poder escriure. Aquesta és la manera de fer servir els teclats en els dispositius iOS. Fins aviat!